Doncs realment unes actuacions molt, molt vergonyoses. Estaven aquí ja constituint la taula a les 9 del matí, tothom estava aquí concentrat pacíficament aquí a fora i aleshores ha començat a venir efectius de la Guàrdia Civil. Hem comptabilitzat entre 40 i 50 efectius, han començat a empènyer, han començat a pegar, hi ha hagut una persona ferida que ha hagut d'anar cap al cap de Montblanc i al final hi ha hagut tanta pressió que han pogut entrar. Han entrat dins, no han trobat res en aquell moment perquè la taula pròpiament encara no estava constituïda i aquí ha acabat tot. I ara estem esperant a veure si realment al final podem tornar a votar o bé si anem a un altre poble, però no ens aturaran, no ens aturaran. Al final votarem. Que la gent no volien marxar perquè estaven aquí, perquè no volien deixar entrar la Guàrdia Civil perquè volen votar, i com que volen votar estaven aquí pendents de que la gent no entre, els Guàrdies Civils no entressin. Però al final, és clar, abans de que hi hagi persones que prenguin mal, doncs crec que ha sigut de coneixement, doncs, de dir passeu, entreu, preneu-ho tot i feu el que vulgueu, però doncs al final no han pres res, perquè no hi havia res encara. Havia vist mai res igual? No, mai.